El nou impost de turisme sostenible ja s'ha començat a cobrar i també els turistes del lloguer vacacional. Aquesta casa Sant Jordi s'ha adaptat per poder-la allotjar turistes, però en principi estava destinada a la venda. Surt amb 1.400 euros per setmana i ja la tenen completa fins a mitjan setembre. Diu la propietària que el nou impost els ha agafat amb moltes reserves ja fetes i que enguany n'assumiran ells el cost d'un euro per persona i dia. Nosaltres hem començat enguany en l'activitat, ens ha agafat d'imprevist totalment. A més, enguany per nosaltres ens suposarà un cost addicional, donat que les reserves estan fetes amb molta anterioritat, sense comptar amb aquest import, així que ho tindrem que assumir nosaltres. Durant els darrers anys han proliferat les agències que s'encarreguen de l'explotació de cases de lloguer. Afirmen que el boom del lloguer turístic ha fet proliferar l'oferta il·legal i que molts propietaris pensen que d'un dia per l'altre es faran milionaris. En los últimos tres años se ha multiplicado por seis las casas que están publicadas en internet al alquiler vacacional. Tenemos cada año más turismo, pero no tenemos seis veces más. Entonces, hay mucho turismo, pero hay más casas que turistas. Entonces, sí que tenemos una buena ocupación, pero yo creo que la gente un poco también está engañado de hay muchísimos turistas, ¿por qué no tengo cada día alguien en mi casa? A banda del tema econòmic, el lloguer turístic també ha servit per recuperar finques que, si no fos així, estarien abandonades com aquesta de Muro. Les finques estaven abandonades, avui dia donen un profit i donen una bellesa a Mallorca que és envidiable per molt de puestos. A Balears hi ha 8.000 cases en llicència turística i una oferta il·legal que podria superar les 100.000.